El pacte jo crec que és un exemple clar de moltes polítiques que s'han fet al llarg d'aquest temps a la ciutat que han tingut molt bona resposta pel fet d'haver prèviament estat compartides, dialogades, explicades, etc. en el marc d'aquestes sessions plenàries o grups de treball específic que té el pacte. És un fòrum perfecte per explicar, per parlar i per discutir totes aquelles actuacions que es facin a nivell, municipal. El pacte es configura com un dels àmbits de participació més importants, jo diria que a nivell de Catalunya. Per el nombre d'entitats, el nivell de divisió en grups de treball, ha tingut una dinàmica molt intensa. Ens permet assegurar-nos que la nostra activitat, els nostres serveis, els nostres vehicles que són especials, puguin desenvolupar la seva feina amb d'acord. Tècnicament, tenim una estratègia, una tàctica i una part operativa. I el pacte podia complir aquest paper, de definir l'estratègia, llavors la tàctica i l'operativa és una cosa més, dels òrgans tècnics i polítics de l'Ajuntament. Ha incorporat a les polítiques de mobilitat, que normalment sempre són molt controvertides, perquè no deixes d'estar restringint uns suposats drets d'uns en favor d'uns altres. El valor que tiene el trabajo que hacemos en el pacto es asegurar esa convivencia y que unos tipos de modos de transporte entiendan las necesidades de otros. És una part de la cultura de la ciutat respecte de com s'han de fer les transformacions i les actuacions a l'espai públic. El fet del contacte i de veure i de conèixer i tal fa que tinguis en compte una mica discursos que tu potser naturalment no tindries en compte. Seria bo, o potser ja s'està fent en aquests moments, de valorar-ho en conjunt i en perspectiva històrica, perquè el canvi que ha donat Barcelona en termes de mobilitat és extraordinari en aquests últims anys. El pacte representa en aquest sentit un punt essencial de connexió i de punt de trobada per totes aquestes entitats. El pacte permet d'entrada obtenir informació de primera mà dels grans responsables polítics. Això no és habitual. Tot allò que et permeti poder-te posar a contrastar molt en directe fa que normalment allò que són les millors opcions siguin les que realment acaben tirant endavant. L'existència d'un òrgan consultiu d'aquesta envergadura facilita molt el poder desplegar moltes polítiques i accions. La mobilitat té un caràcter transversal y aquest caràcter transversal aquí es posa de manifest. El consenso es la base, pienso, del pacto, ¿no? A lo largo de estos 25 años, el consenso entre las diferentes entidades que colaboran y viven la vida comercial i social a Barcelona. I el valor que porta el pacte és això, és posar totes les veus i totes les sensibilitats conjuntes per poder valorar totes les opinions i contrastar les polítiques municipals amb els agents. A vegades, pel tema de mobilitat, hi ha masses interessos concrets, econòmics i partidistes, i per això mateix es necessiten aquests espais on es pugui parlar, es pugui discutir de realment cap a on volem anar i com podem afrontar els problemes que tenim de mobilitat a la ciutat de Barcelona. Tot això no es pot fer sense escoltar la ciutadania, i més en polítiques com mobilitat, que són polítiques que entren en el dia a dia nostre. Quan el pacte entra en joc, ja és quan vas a fer, quan vas a executar, quan tot això que has pensat ho trasllades al carrer. I, per tant, la participació és aquesta eina que et permet transformar. La reducció de la sinistralitat dels accidents de trànsit està molt present en l'origen del Pacte per la Mobilitat. Doncs això ha anat evolucionant i ha anat afegint capes, no? I ara parlem no només de mobilitat segura, sinó també sostenible, assequible per tothom i també cada vegada més digital, que vol dir cada vegada més informada. Jo vull recordar que temes com la connexió del tramvia per la Diagonal,
com en el seu moment el repartiment de mercaderies a dintre de la ciutat, els horaris, els aparcaments, les zones verdes, etc., el paper de les motos, el paper dels ciclistes, tot això es va tractar en el Pacte de la Mobilitat. Ha servit per poder explicar-li als ciutadans quines eren les idees futures i quins eren els plans relatius a la mobilitat, com aquests plans li afectaven de manera directa o indirecta per sentir el que havien de dir els ciutadans. El que pretenien des de l'Ajuntament de Barcelona no era ni més ni menys que fer entrar la veu de les entitats a l'interior de l'Ajuntament de Barcelona perquè s'escoltessin, i s'escoltessin, a més, de forma pactada. Jo crec, sense cap mena de dubte, que gràcies a l'existència del pacte Barcelona ha pogut ser pionera en diverses decisions sobre mobilitat que d'altra manera difícilment hauria estat imaginable. A partir d'aquells moments, que en tota remodelació urbana, des d'un arreglo de carrer a una remodelació d'un espai, a un nou sistema d'habitatge en alguna zona novedosa, es tingués en compte en la fase de planificació quines necessitats o quins problemes es produirien en la movilidad. Como Guardia Urbana y evidentemente Ayuntamiento, era un lugar muy aprovechable desde el punto de vista del contraste de información. Y el salir de nuestra propia visión de lo que es la seguridad vial y ver que hay otras visiones, a mí me pareció muy bueno. I fa 25 anys i el pacte segueix funcionant, el qual vol dir que alguna bé es va fer en aquell moment. Jo crec que el pacte ha de mantenir els objectius que té i el rol que té, però incorporant més veus, incorporant més ciutadania, incorporant més associacions, incorporant més barris. Barcelona té capacitat de sobre per innovar i per fer coses que siguin més quirúrgiques, que ho pot fer, no copiant una mesura que és igual per tothom. Mirar de que el sistema de mobilitat que nosaltres proposem tingui continuant aquesta bona acollida tant per la ciutadania com per les empreses. Doncs al final tenim molts reptes de canviar la mobilitat i fer-la més sostenible, més segura i millor per a tothom. El repte principal del pacte és mantenir-se com aquest punt de trobada en tot el que té a veure amb la mobilitat. La mobilitat en alguns moments ha ocupat un lloc central en el pensament de la ciutat, en les necessitats de la ciutat i segurament últimament ha quedat una mica desdibuixat. Poner en valor la historia del pacto y el futuro, adaptarlo a la situació. Ha de representar aquest canal, aquesta canalització de totes aquestes necessitats i demandes que la ciutat necessita per poder establir i implementar una ciutat que sigui molt més sostenible, que sigui molt més encara del futur. Tenir tots una percepció del concepte de ciutat, tenir tots una percepció del futur de la ciutat, de quina és la ciutat que volem, i construir-la entre tots. I jo crec que el repte que tenim en aquests moments és que estem davant d'un canvi de la manera de viure molt fort. El 2050 tenim prevista la neutralitat climàtica. Barcelona fins i tot s'ha avançat i està parlant de neutralitat climàtica en 2030. Això és un repte colossal. I la part de la mobilitat en aquest repte encara ho és més. Encara que sembli un contrasentit, és el de l'accessibilitat. És a dir, especialment en els barris del nord de la ciutat, l'accessibilitat és molt deficient per al vianant i al final la base de la mobilitat ha de ser el vianant. Aquí tenim un repte que és el de la convivència de les noves formes de mobilitat amb les ja existents i per tant el primer repte vinculat amb aquesta idea és com podem repensar l'espai públic per poder garantir la convivència dels diversos tipus de mobilitat. Y ahora me poso una medalla que es que, como ya decía, que presidí la Federación Internacional de Vianants. Això vol dir una cosa important, també per mi, que jo soc un dels molts pocs persones en aquest món que ha representat a tots els 7.000 milions.